Aquest any celebrem el 25è Congrés de Fires a Catalunya. Podem dir que batrem el rècord de nombre de fires que celebrarem a Catalunya el 2019. Això és una xifra de 485 fires que se celebraran a Catalunya. Això vol dir que tenim un sector molt actiu, un sector referent en fires, tant en fires grans com en fires més locals, i un sector on doncs, veu que la fira és un vehicle necessari, important i bo per donar promoció al seu territori, als productes i als sectors específics. Hem realitzat un estudi sobre l'impacte de fires a Catalunya i podem dir que les fires actualment ens estan deixant un retorn molt interessant tant a nivell de llocs de treball. Estem calculant 34.000 llocs de treball que generen les fires i, a més, un impacte sobre la producció de 3.500 milions d'euros. Això vol dir que les fires avui segueixen sent un vehicle molt interessant per l'economia del nostre país. Les fires són una eina interessant no només per presentar producte a sector, sinó també per promoció de territori. En aquest sentit, des de la Generalitat de Catalunya i a través de la Direcció General de Comerç s'articulen eines de subvenció i d'ajuts directes, doncs, tant pel que fa a les fires més locals, comarcals, com també suport i acompanyament a aquelles fires més generals.